S'ha estrenat la que és la sèrie més cara de la història. És El Senyor dels Anells, Els Anells del Poder, basada en el més que conegut univers de Tolkien. Hi ha una cosa que sabem fer, ser lleials entre nosaltres. Tant és on ens dugui el camí. La particularitat és, com heu pogut sentir, que avui mateix podreu gaudir dels primers capítols doblats i subtitulats al català. Una de les preestrenes es va fer precisament aquí, al Castell de Bellver de Palma, i fins i tot alguns mallorquins han estat convidats a l'estrena oficial a Londres. Tolkien, com a filòleg, estimava les llengües, totes i cada una, i crec que estaria orgullós de que la seva obra tingués aquest abast amb totes les llengües possibles, per suposat, amb el català, que és la nostra llengua materna.